Has sabut que el vi és una beguda que prové del raïm. En el transcurs de la seva elaboració, un gran nombre de factors es combinen per tal de que el resultat final sigui d'una qualitat òptima. L'adequat coneixement a l'hora de combinar aquests múltiples factors és el que permet marcar la diferència del productor, otorgant-li una personalitat pròpia. A vins Galmés i Ribot ho saben molt bé i per això cerquen cuidar aquests aspectes personals, perquè són els que defineixen la identitat dels nostres vins. Per això no deixem en mans externes cap procés de la producció. El cultiu i el curs sencer de vinificació queda només a les mans dels nostres viticultors. El vi neix a les nostres vinyes i només surt quan està llest per ser servit a taula i, sobretot, per ser compartit. Perquè per a nosaltres el vi no és només una beguda, sinó també un nexe d'unió. Un nexe que fa família, que permet acostar les arrels i costum de la nostra terra, de la nostra illa mediterrània, cap a l'exterior. Aquest és el nostre repte i la nostra raó de ser, i el que otorga als nostres vins una gran qualitat. Amb aquesta vocació pel món del vi, Vins Galmés i Ribot neix l'any 2004 a Santa Margalida. Ho fa de la mà de la tercera generació d'una família de viticultors margalidans, que fins aleshores havia treballat el vi només per a compartir-lo amb els amics. Una nova etapa s'inicia en el si del Galmés i Ribot, que des d'aleshores ha anat prosperant, fins al punt de poder oferir, a dia d'avui, una producció anual de 100.000 ampolles, repartides entre les 10 varietats de vins que comercialitzen entre negres, blancs i rosats. La clau d'aquest èxit no és cap altra que la qualitat del nostre vi, però també ho és el vincle que hem establert amb els consumidors a través del propi celler, que actua com a punt de trobada, i on el vi és la paraula que dona pas a un diàleg obert que ens ha permès desenvolupar noves idees per oferir un millor servei. Fruit d'aquest diàleg amb el consumidor sorgí el concepte de vins a la carta, un sistema personalitzat a l'hora de comercialitzar el vi, on se li ofereix al client la possibilitat de fer el seu propi vi. És ell mateix qui tria les diferents varietats de raïm que vol combinar. A Vins Galmés i Ribot posen al seu abast la professionalitat dels nostres viticultors per tal de fer possible el seu desig. Al llarg del procés, el client serà sempre ben rebut perquè pugui participar en el procés i anar tastant el vi a les diferents etapes per les que passa, una prova més de la dimensió familiar en la que es cultiven els nostres vins. Tant si és per elaborar un vi a la carta com si ho és per comercialitzar, a Vins Galmés i Ribot treballem en 13 varietats de raïm. Així hi distinguim cultivades a les 15 hectàrees que ocupen les nostres vinyes, varietats foranes com Merlot, Cabernet Sauvignon, Syrah, Chardonnay, Pinot Noir, Moscatell de gra petit i les varietats autòctones com Callet, Fogoneu, Escursac, Gorgollassa, Argamussa, Giró Blanc i Prensall Blanc. Del suc que aquest tipus de raïm desprenen, neixen els nostres vins, els quals conformen una família de fins a 10 membres entre negres, blancs i rosats. A la varietat de vins negres hi troben 10 membres a la nostra família. Som dels Cavallers. El conformen les varietats de Callet, Fogoneu i Merlot. És un vi d'una marcada complexitat i fort caràcter mediterrani, a causa de les varietats autòctones que li imprimeixen aquesta peculiaritat dels grans vins i llancs. Aromàticament és profund i saborós i es revela com un gran vi. Petits som. Com el seu nom indica, és el més menut de la casa. Ens trobam davant un vi negre de curta criança, de caràcter fresc i afruitat i elaborat en les varietats foranes de Cabernet Sauvignon, Syrah, Merlot i Pinot Noir. Margalida negra. És aquest un vi jove i fresc, amb predomini d'aromes fruitals, provinent de les vinyes més joves i vigoroses. Esberma el raïm un poc abans del moment òptim de maduració per obtenir un vi de caràcter fresc i afruitat. Picardia. Es tracta d'un vi negre dolç, elaborat amb raïm sobremadur, que es fermenta parcialment i es talla la fermentació de manera natural, la qual cosa permet obtenir-ne un vi dolç sense manipulacions. Som Selecció Catalina. Aquest vi és especial, un gran vi de culte. S'elabora només els anys en què la climatologia ho permet, el que fa que la seva producció sigui limitada. De caràcter monovarietal, es produeix amb una selecció dels millors raïms.
petjades. De caràcter experimental, es produeix en raïm autòcton de la varietat escorxac, d'aquí el seu nom, que intenta descriure el que representa aquest vi, la identitat de la nostra terra, la seva petjada. En la varietat de vins blancs hi trobam a vins Calmés i Ribot, quatre que ens representen. Som blanc. Ens trobam davant un vi madur i harmoniós, elaborat en varietats de la nostra terra, com som Giró Blanc i Prensall Blanc. Margalida Blanc. És aquest un blanc fresc i fruital, amb predomini d'aromes de fruites tropicals, elaborat en les vinyes més joves de la casa. Chardonnay és el seu raïm. Pessigolles. El seu propi nom ja indica el benestar que aquest blanc dolç pretén fer sentir en aquell que ho tasta. Elaborat en les varietats Chardonnay i Moscatell, s'obté del raïm sobremadur i lleugerament pensit després d'una fermentació parcial lenta en depòsit i bota. És idoni per a postres lleugeres. Tot i que amb una producció més limitada, el Margalida Rosat és el protagonista d'aquesta categoria. Aquest és també un vi fresc, elaborat a les vinyes més joves, una suggerent aposta per l'aperitiu. Sens dubte, la qualitat és la nostra prioritat i compartir-la amb els consumidors és la nostra finalitat. Per això tenim la porta sempre ben oberta, perquè feu de Vins Calmés i Ribot un espai on relacionar-se amb la cultura del vi, bé sigui en cates adaptades a les vostres necessitats i coneixements, o bé fent de l'entorn paisatgístic l'escenari de les vostres celebracions de caràcter privat o professional. Sigui com sigui, Vins Calmés i Ribot posa al vostre abast aquelles comoditats i serveis que requeriu en instal·lacions especialment habilitades per aconseguir satisfer les vostres necessitats. A Vins Calmés i Ribot practicam una agricultura responsable, assumint el repte de compromís amb el territori, respectant la biodiversitat i el nostre entorn. Per això deixam que convisquin en les vinyes la vegetació nascuda a les nostres terres. Conrem les nostres vinyes sense herbicides ni insecticides i utilitzam exclusivament adobs orgànics i naturals. Però abans d'arribar al final d'aquest trajecte, cal seguir tot un cicle vegetatiu de mig any, del que ens encarregam nosaltres mateixos de dur el control. Des de la poda de les parts velles del cep, que es du a terme a l'hivern i serveix per evitar l'envelliment i limitar també l'allargament de la vinya, fins a la poda d'estiu, on el que es fa és regular la producció de vi de l'any. Però per començar, centrem-nos a l'inici del procés, la poda d'hivern, que comprèn els mesos entre desembre i febrer. Aquest llarg període serveix per posar a punt les vinyes perquè aquestes donin el millor fruit possible. És a dir, una operació que el que permet és renovar les vinyes amb varietats noves o de millors característiques. El moment més idoni acostuma a ser l'inici de la poda, el mes de desembre, quan la vid es troba en l'aturada invernal i els fluxes de saba de la planta permeten que l'escorça es desenganxi amb facilitat. Al llarg de la poda d'hivern, cal estar alerta que els insectes, com el corc del raïm, no malmetin la vinya i, en conseqüència, la collita. Per impedir-ho, els nostres viticultors empren un dispositiu artesanal i ecològic, evitant així cap tipus de producte fitosanitari. Aquest artesanal mecanisme rep el nom de trampa de confusió sexual, una mena de petites urnes que, gràcies a les hormones que hi contenen en el seu interior, atreuen els insectes, els quals hi depositen els ous a dins, en comptes de fer-ho a la pròpia vinya. Una vegada els ous tenen la punta negra, és sinònim de que el nou insecte és a punt de sortir. Arribat a aquest extrem, es durà a terme un procés de fumigació ecològica que impedeixi el naixement de l'insecte i, en conseqüència, que la vinya quedi malmesa. Però aquesta mesura és més ben aviat preventiva, ja que les terres de Santa Margalida, on s'ubiquen les nostres vinyes, mai ha estat necessari arribar a l'extrem d'eliminar cap insecte, perquè són completament pures, netes d'aquests petits visitants gent desitjables. L'únic tractament que, en tot cas, es du a terme és a l'hivern, coincidint amb la poda d'aquesta estació. El mètode emprat és també de caràcter preventiu, basat en productes amb adobs orgànics o en sofre per així impedir que cap paràsit s'instal·li a l'hivern a les vinyes. En qualsevol cas, quan la protecció del raïm sigui una realitat, un cop superat l'hivern, serà aquesta la millor senyal de que el cep està sa i no s'ha vist afectat per cap contratemps. Amb aquesta brotació, que es produeix a la primavera, les vinyes recobren les seves fulles. I és que gràcies a les pluges pròpies d'aquesta estació i a la recuperació de les temperatures que comencen a escalfar l'ambient, la planta s'omple de fulles verdes i de nous raïms, encara diminuts. Raïms que es farà necessari podar perquè si el deixem desenvolupar tots, la planta no podrà donar a l'abast per a nodrir tot el seu raïm.
un procés que es durà a terme un cop arribada l'època més càlida de l'any i que es coneix com la poda d'estiu, una operació que es du a terme amb l'objectiu de regular la producció de vi de l'any i que ens permet seleccionar els millors raïms del cep, generalment entre 8 o 10 per vinya, i eliminant-ne la resta. És aquesta la millor manera de deixar créixer el raïm més bo per als nostres vins. Després de la poda d'estiu, ara ja només quedarà la maduració, que és l'etapa de constitució del raïm, o el que és el mateix, quan aquest assoleix el punt òptim per al procés de vinificació. El procés de maduració es desenvolupa al llarg de 2 mesos, temps en el qual passa per l'etapa coneguda com la barolada, que és quan el fruit canvia el seu color. Fins a llavors, tant el raïm blanc com el negre són verds, però és a partir de la barolada quan evolucionen de manera diferent. Serà una vegada superada aquesta fase, quan el control de raïm passa a ser ja molt exhaustiu. Els nostres viticultors els someten a contínues proves de tast del fruit i es duen a terme diverses analítiques als nostres laboratoris per a verificar el nivell d'acidesa, el grau d'alcohol i el pH. I és que l'ocasió s'ho val, perquè ens trobem en el punt que procedeix al moment més important de la temporada, el que determinarà quan el raïm és a punt pel vermar. El vermà és per a vins Galmés i Ribot la festa del valors que defensam, la prova més evident d'allò que som, una família. Al llarg del mes de setembre o cap a començaments d'octubre, tot depèn de com hagi transcorregut la temporada. Una desena de persones s'apleguen a les nostres vinyes per dur a terme la recollida del raïm. És un procés dur, especialment perquè la recollida la fem manual, que és com mereixen ser tractats els vins d'alta qualitat, però alhora no deixa de ser un moment gratificant, doncs es tanca el cicle que ha donat la vida al tresor més preuat del vi, el seu fruit, el raïm. Durant aproximadament un mes s'arriben a recollir unes 100 tones de raïm, que es van col·locant en caixes de 10 quilos, en funció de la varietat de raïm. Tot el que es recull es trasllada el mateix dia a una càmera frigorífica, on passa la nit a 0 graus, en un procés de maceració, i el dia següent es vinifica, una vegada ja tret el seu caràcter varietal. Sens dubte, són moments de gran intensitat i emoció els que es viuen en el vermar, un aconteixement que a Vins Galmés i Ribot ens agrada celebrar i compartir amb la nostra família d'amics i el que esteu convidats. L'embotellament és el procés final en la vida del vi. Després d'haver reposat a la bota, quan els nostres vins surten, ens volem assegurar que parteixen al millor estat possible, un estat òptim que el faci estar a l'alçada de l'ocasió per a la que els nostres clients ens han escollit. En el cas dels vins blancs i rosats, els joves es preparen per sortir al mercat pel Nadal, poc després de sortir del procés de fermentació a la tina. No succeeix el mateix amb els negres, que després de passar per la tina necessiten descansar molt més temps a la bota, un llarg repòs que en cap cas pot superar l'any. Abans d'embotellar el vi, sigui del tipus que sigui, cal sempre treballar 3 processos concrets, el de clarificació, el d'estabilització i el de filtració. De la mà dels nostres experts, la tècnica de la clarificació permetrà que els nostres vins presentin un aspecte net, absent de terbolesa. Un cop assolit aquest punt, es produeix a l'estabilització per aconseguir que la netedat obtinguda en el procés de clarificació es mantingui amb el pas del temps. Per això, cal provocar una precipitació, és a dir, una alteració de la temperatura, que faci mantenir el vi a una temperatura fresca. Aquesta acció provocada és més pròpia dels vins blancs i rosats, ja que els negres, en estar més temps reposant dins la bota, ja es produeix de manera natural. I com a complement a aquestes 2 passes anteriors, es produeix el filtrat del vi. La precisió de la cata i una analítica final determinarà si el vi és apte pel consum al mercat. Una vegada superada aquesta fase final és, ara sí, el moment de l'embotellament, un pas que s'ha de realitzar de forma ràpida i àgil per tal que el vi s'oxigeni el menys possible. Per això, el tast de suro triats especialment 100% naturals i l'encapsulat del vi que el segella han d'estar a punts arribats a aquest moment. De Vins Galmés i Ribot surten al voltant de les 100.000 ampolles anuals, de les quals 75.000 són de vi negre, 20.000 de blanc i 5.000 de rosat. Res no s'atura la bodega fins que el vi no surt en la seva etiqueta corresponent. I com la resta de processos, fins i tot el de l'etiquetatge és d'elaboració pròpia per tal de garantir fins a l'últim detall l'esperit familiar i tradicional dels nostres vins i de la nostra terra.
perquè així és com volem ser coneguts allà on arribi l'essència dels nostres vins. Tal com si d'un fill que s'ha fet gran estretàs, volem que doni exemple de la maduresa que li ha estat inculcada, perquè així els demés puguin gaudir de tot allò que som, cavallers del vi.